Hola a tothom, què tal? Soc en Max Pérez i avui presentem el segon vídeo d'aquest canal de YouTube que en diem versió beta, en la qual l'Alba Pedrós i jo anirem penjant tota una sèrie de vídeos al voltant de les nostres lectures, les nostres investigacions. Som lectors i per tant anem llegint i coneixent i entusiasmant-nos per coses molt variades, però el que volíem donar-li un toc especial a aquest canal perquè som uns lectors bastant afins a la no ficció. També llegim literatura, lògicament, però ens agrada molt la no ficció. Ens ve que en diuen gangues de l'ofici. Els dos som graduats en filosofia i per tant estem acostumats a llegir aquest tipus d'obres. Però justament avui us vull parlar d'un tema que encaixa, que fa que es trobin la no ficció i la ficció, la literatura i la filosofia. Concretament vull parlar-vos del que podríem denominar una mena de gènere mixta, que seria la ficció filosòfica, la ciència-ficció de la filosofia, podríem dir algun tipus d'així. I tot ve arran de la lectura d'aquest llibre de Terry Pratchett, que ha estat traduït recentment al català per Ernest Riera, com podeu veure, que són els Déus menuts. Us he de dir, jo Terry Pratchett no el coneixia el nom, però no havia llegit absolutament res. Diguéssim, recomanació de l'Helena, un petó Helena, t'envio, per cert, perquè efectivament el llibre ha sigut magnífic, m'ha agradat moltíssim. I per què dic que parla de, diguéssim, que és un encaix amb la filosofia? Doncs perquè efectivament és un llibre que parla, té una història, té una trama, però passa en un món de fantasia, a l'estil, si voleu, a l'estil Tolkien, a mi m'és igual, l'etiqueta que vulgueu, on, i aquí a la gràcia, es parla de filòsofs, on apareixen molts filòsofs. I direu, què passa, que hi fa un cameo Plató, o hi fa un cameo Nietzsche? No, no té res a veure. La gràcia d'aquest llibre és que surten filòsofs completament inventats per l'autor, completament inventats per Terry Pratchett. I precisament per això vaig començar a llegir aquest llibre, perquè anar començant amb gent, doncs vaig començar a buscar. Hi ha filòsofs que efectivament inventats, filòsofs que un artista, diguem-li escriptor, diguem-li el que vulguem, hagi ideat, pròpiament dit, és a dir, filòsofs que hagin estat creats sense intenció de que portin una veritat, sinó pel sol fet de gaudir de la filosofia. I és que a vegades, quan parlem de filosofia i quan parlem de no ficció, és cert que molts lectors hi tenim reticències a vegades perquè sembla que una novel·la ens pugui fer gaudir i una no ficció simplement ens hagi de fer pensar molt, reflexionar molt, posar-nos al racó de pensar. Però és que jo gaudeixo moltíssim quan llegeixo filosofia i gaudeixo tant o més que amb un llibre de poemes, perquè ens entenguem. És a dir, gaudeixo d'una bona història, com una bona sèrie. Un argument, jo l'entenc com aquell qui diu, com un nus de plantejament, nus desenllaç. No sé si m'estic explicant, no? La idea és que la filosofia en si mateixa com si fos un art per gaudir-ne. I aquí, en Terry Pratchett, doncs, ho he trobat una mica. Ho he trobat en els seus filòsofs esbojarrats, perquè com segurament sabreu, doncs Terry Pratchett, aquesta no és la seva única novel·la, de fet estan totes ubicades, una part considerable ubicades en un món de fantasia que es diu el Discmón, que té una borrada de novel·les, i per tant doncs, jo només n'he llegit aquesta, no soc expert en el Discmón en absolut, però que, com deia, doncs, el que és interessant és que en aquest món de fantasia, que fins i tot té una física pròpia, el món és molt especial en molts sentits, doncs hi ha filòsofs. I Terry Pratchett n'hi ha posat. Els més divertits són, clar, molt similars als filòsofs grecs. I llavors aquells que tinguem una certa cultureta filosòfica, doncs Terry Pratchett ens va com guinyant l'ullet tota l'estona, no? Per exemple, hi ha el filòsof principal de la trama, no faig spoilers en absolut, però es diu Didactilós, i bàsicament el que defensa és que el món és pla. És a dir, ell és un terraplanista en aquest món, però curiosament, com veureu a la novel·la, i no és un spoiler en general, aquest món, de fet, és
és terraplanista, és a dir, de fet el planeta és pla. Per tant, els que defensen que el món és rodó en aquest món són els que van errats. Per tant, Didactilós és un filòsof interessant, que a més té una estètica doncs, molt grega. Però n'hi ha diversos, hi ha molts de filòsofs, perquè veieu, per exemple, alguns, he marcat alguns exemples, i segurament també un dels més interessants és Kwame de Smile, o Smale, no sé com s'hauria de pronunciar, que diu, el Terry Pratchett, que era un filòsof religiós que va intentar respondre a d'on venen els déus, on van els déus. Per tant, doncs, no només tenim filòsofs, sinó tenim teòlegs. I que diu que va escriure un llibre que es deia Ego Video Liber Deorum, en llatí, per tant, com un bon teòleg va escriure en llatí. I que deia que, esclar que hi havia un ésser suprem, però com que l'univers és una mica desastre, també era evident que l'ésser suprem no l'havia fet pas aquest món. Per tant, doncs, barreja l'humor de Terry Pratchett amb la filosofia. I diu, només calia fer un cop d'ull al voltant per veure que hi havia un marge de millora pràcticament a tot arreu. I per tant, és probable, diu, deia aquest filòsof inventat, el Kwame, que el món l'hagi creat literalment, l'univers segurament l'havia fet d'una esgarrapada, algun subaltern, algun déu subaltern, mentre l'ésser suprem no mirava. Per tant, doncs, és magnífic, i el pobre Kwame, ja us dic que no acaba gaire bé, concretament. I quan l'Església, una mena d'església, una mena d'inquisició aquí, quan l'Església va descobrir Kwame, el van exhibir a tots els pobles i ciutats de l'imperi de l'Església per demostrar els efectes essencials del seu argument. Diu, hi havia un munt de pobles i ciutats i, per tant, el van haver de tallar molt petit. Per tant, és com podeu veure, el Terry Pratchett és molt catxoto i ens parla. Però bueno, hi ha molts, hi ha molts altres filòsofs, i n'hi ha alguns que es dediquen a la física, alguns que es dediquen a la teologia, a la metafísica, etc. Dius, molt bé, Max, i per què ens estan explicant això? Doncs perquè, efectivament, com us deia, és un punt en contra amb la filosofia, però tot i així, a Terry Pratchett encara l'he trobat a faltar una certa alliberació de la història real, de la història que va passar, diguéssim. Perquè aquest Didactilós, que us deia al principi, doncs viu a dins d'una bota. És a dir, és clarament una mena de Diògenes el cínic, Diògenes el gos. Hi ha molts altres que tenen noms molt grecs, per exemple, m'he apuntat algun aquí, i que es deia Aristòcrates, és a dir, un nom claríssim en grec, i hi ha molts guinyos a la filosofia, a Descartes, etc. Per tant, per tots els filòsofs us ho recomano. Però ja us dic, he trobat a faltar alguna cosa més inventiva, més imaginativa, és a dir, crear filòsofs del no-res, ja que no tinguin ni referent grec, no? Pel mer gaudi. I donant-hi voltes, fins i tot ho vaig penjar a Reddit buscant a veure si algú coneixia novel·les en què hi sortissin filòsofs, i ha tingut bona rebuda, però realment no n'he trobat molts. El lloc on potser n'he trobat més, o és més conegut, seria en Borges, en l'obra de Borges. En les ficcions de Borges, si el coneixeu, doncs hi ha un relat conegut que es diu, llegiré tot el títol sencer perquè sembli així molt més interessant, Tlon Uqbar Orbis Tertius. És un llibre, també en llatí, així se'm moli més. Doncs és un llibre, no sé per què, sembla que si la filosofia no escriu en llatí, doncs no mola tant, no? Bueno, després vindran els alemanys i diran que ha de ser en alemany, bueno, és igual. La qüestió és que Borges, en aquest conte, que és anterior a Pratchett, ens presenta també un univers fictici, completament, amb una física, amb un món també molt especial, que el protagonista del conte doncs, llegeix a través d'una enciclopèdia. Llegiu el conte, és molt maco, no us vull fer tampoc spoilers. Però en què aquest personatge doncs, va descobrint que en aquest món hi ha una filosofia pròpia, hi ha hagut una història de la filosofia. I si a Terry Pratchett doncs, se'ns presentava uns filòsofs més aviat concrets, en Borges se'ns presenta pràcticament doncs, un manual d'història de la filosofia d'aquest lloc. I aquí podem trobar filòsofs potser més interessants. Per exemple, Borges ens diu que los metafísicos de Tolón, que és el nom del món aquest, no buscan la verdad, ni siquiera la verosimilitud, buscan el asombro, juzgan que la metafísica es una rama de la literatura fantástica. Vaig dir, tate, aquí tenim exactament el que estava buscant, no? I ens parla Borges, per exemple, diu que una de les escuelas de Tolón llega a negar el tiempo. Razona que el presente es indefinido, que el futuro no tiene realidad, sino como esperanza presente.
que el pasado no tiene realidad, sino mo recuerdo presente. És curiós perquè ens diu que en aquest planeta ha triomfat una filosofia idealista, una filosofia que en algunes branques acaba sent com una mena panteísme espiritual, y que arriba a dir que entre las doctrinas de Tolón ninguna ha merecido tanto escándalo como el materialismo, perquè diuen que no poden creure, els filòsofs d'aquest món, no poden creure en l'existència de la matèria, de l'espai, del món en si mateix. És a dir, que tot ha de passar per la consciència. Són una mena de mega kantians, perquè ens entenguem, però no creuen ni en l'especial, no creuen ni en l'especialització. I per exemple, planteja una paradoxa a l'estil molt de Zenó, en què parla? Diu, per exemple, una paradoxa que no entenien la gent de Tolón, que diu, bàsicament, resumida, ve a dir que és un tio que perd unes monedes en el desert, en perd 5 o 6, i l'endemà un tio en troba 3, al cap d'uns dies una tormenta se l'endú les monedes i un altre en troba 2 més, etc. Diu, mentre no les ha trobat ningú, aquelles monedes han hagut de persistir, han hagut de ser alguna cosa. I aquest filòsof acaba deduint això, però com una paradoxa, i Borges ens explica que a Tolón no accepten això, i que semblava raríssim, que atemptava contra el sentit comú pensar que aquelles monedes podien persistir independentment de ser percebudes i concebudes. No per atzar, ja us dic que Berkeley fa un cameo en el relat de Borges, i per tant, doncs, tot el tema de Berkeley aquí té xitxa. Bé, ja ho veieu, entre Borges, Terry Pratchett, potser podem trobar algun tipus de filòsofs inventats. Jo crec que en Borges hi ha més originalitat en aquest sentit, però tot així no m'acaba tampoc de convèncer. Un altre que he trobat és el famós Harry Sheldon de la saga d'Asimov, de Fundació. Aquí tinc una edició, sembla que és del meu pare, imagina't, o sigui que és una edició antiga. Però que la vaig llegir amb aquesta edició en el seu moment en castellà. És tots segurament coneixereu la història de Fundació, un imperi galàctic, etc. És un llibre de l'any 51, per tant també té els seus anys, però que l'interès és que hi ha un personatge que es diu Harry Sheldon que descobreix una mena de llei de la història i una teoria que ell en diu psicohistòria, que pot predir els esdeveniments futurs de la humanitat, de la galàxia, perquè aquí és una galàxia, a milers d'anys vista. I Asimov, molt prudentment, no justifica gaire com explica això. Ell diu que té a veure amb l'estadística i posa algunes condicions, com per exemple que la població humana ha de ser molt elevada, d'haver-hi molts éssers humans, perquè d'aquesta manera els individus ja no tenen tanta importància. Però Harry Sheldon en si mateix és una invenció, crec, molt original i que té molts punts de contacte amb Alexandre Deulofeu, per exemple, un filòsof real al qual, doncs, per bé o per desgràcia, m'he dedicat amb el temps i sempre m'ha quedat pendent fer algun petit article, alguna petita cosa, comparant Harry Sheldon i Alexandre Deulofeu, comparant la psicohistòria de Harry Sheldon i la matemàtica de la història d'Alexandre Deulofeu. Potser puc fer un vídeo, no ho havia pensat. Bé, en fi, és igual, doncs potser faré un vídeo sobre això i comparant els dos autors, perquè curiosament, a més, la Fundació, el llibre d'Asimov, va sortir l'any 51, com he dit, que és el mateix moment en què es publica la matemàtica de la història d'Alexandre Deulofeu. És a dir, que aquí hi ha unes connexions històriques brutals. En resum, Harry Sheldon també podria ser considerat una mena de filòsof inventat, una mena més sociòleg, historiador, però filòsof de la història, deixem-ho així. Per tant, jo crec que aquí també podríem trobar-lo. Però ja està, jo no en conec més. I llavors dius, tenim dues opcions, o entristir-nos molt, i doncs, bueno, no hi ha un filòsof, o alegrar-nos molt, també podria ser algú, no és el meu cas, i dir, la filosofia és una cosa molt sèria, no la liem ara plantejant filòsofs inventats. O la tercera opció, que ara sí que és la que jo volia plantejar, de dir, bueno, una cosa que podríem fer seria fer filòsofs inventats, és a dir, escriptors que m'estigueu veient, filòsofs que m'estigueu veient, allò, uniu-vos, una mena de neomarxisme filosòfico-científic, no sé com dir-ho, uniu-vos, sisplau, i creem entre tots filòsofs inventats. És que la idea em sembla
em sembla que val la pena explotar-la. I només com a exemple us ho posaré tota la descripció del canal, del vídeo, vaja, però sí que he trobat una pàgina web que es diu Orion's Arm Universe Project, en què alguns tios friquis de collons s'han dedicat a parlar, a inventar-se filòsofs i teories, però com si fossin, diguéssim, una mena d'ucronia. És a dir, a partir d'un cert moment de la història sembla que canvien algunes coses, i per exemple parlen de darwinisme però d'una visió diferent, el platonisme també ha canviat unes connotacions, i segons he anat veient doncs parlen de la filosofia del nostre món, però fins a 10.000 anys en el futur. D'acord? Llavors ells plantegen la possibilitat de com podria haver anat evolucionant tot plegat. Segurament hi ha altres novel·les, tinc alguns indicis, no els he llegit encara, però un projecte com aquest, de l'Orion's Arm Universe Project, o el de Borges, o el de Simov, o el de Pratchett, jo crec que pot ser inspirador i entendre la filosofia com una bella art, al final, com un poema, imagineu-vos, no? Un tractat filosòfic gairebé com un poema. Crec que és una idea molt potent i molt exportable, i aquí doncs faig una crida a defensar la no ficció, i llibreries, poseu una ficció també que mola, i teniu alguns lectors, diguéssim, com a mínim a mi me teniu, i de filòsof, i diguéssim de filòsofs serios n'hi ha molts, però també podem fer filòsofs una mica més gamberros, com el de Pratchett, o filòsofs molt serios. Jo, per exemple, he estat intentant escriure una mica en aquest sentit, i he creat alguns teòlegs molt estranys, amb idees, i ja us parlaré una mica un dia del que estic intentant dur a terme en aquesta tasca, però que vaja, que aquesta és la idea de la filosofia inventada. I clar, tot això lliga amb el que aquesta gent en diuen el world building, que és a dir, la construcció de mons. Podem construir mons, i de fet s'han construït molts mons en la ciència-ficció, en la fantasia, però fixeu-vos que pràcticament en cap saga surt un filòsof. Poden sortir religions, això sí, religions en surten, però filòsofs costa més. Diràs, home, és que fot un filòsof d'una sèrie costa. Bueno, però depèn, en Senyor dels Anells podria haver sortit un elf allà supermolon, fotent-nos una teoria, no sé, metafísica, que ha sigut l'hòstia, però no s'acaba de portar, no? I llavors, Tolkien va parlar del que en deien la mitopoesi, no? La creació de mites, de religions. Doncs nosaltres podríem parlar també d'una creació de filosofia, podríem parlar del que jo denomino una sofopoesi, no? És a dir, podríem crear una creació de saviesa, de filosofia, ficcions filosòfiques, no? Per tant, la porta està aquí, i jo crec que hi ha més autors. Si coneixeu algun autor, algun filòsof inventat, sisplau, poseu-me comentaris, que m'encantarà llegir-ho, i si m'amola, doncs jo què sé, em puc fer un vídeo i agrair-t'ho per tota la vida. O sigui, posa-ho allà, i res més. Jo crec que, bueno, hem parlat una mica de tot. Poseu el like famós, subscriviu-vos si no esteu subscrits, perquè estem començant, tingueu pietat, i ho anirem fent, anirem penjant vídeos en català, sobre filosofia en català, i jo què sé, sobre pel·lis, el que ens vingui de gust. Per tant, doncs, entre les investigacions esbojarrades de l'Alba i les idees estúpides que us ensenyo jo aquí, doncs entre tots jo crec que podem fer una mica de xatxa i passar-nos-ho bé. Per tant, gràcies, i ens veiem al següent vídeo.